En el marc del Dia contra la Violència vers les Dones, el col·lectiu de Mujeres de Matagalpa va fer un taller durant 3 dies anomenat Trenquem el Silenci. La idea era expressar a través de l'art, en concret el teatre de carrer, el rebuig a la violència de gènere. La representació consistia en com un grup de persones que portaven cadascuna el pes de la violència rebuda al llarg de la vida i que van apilar fins a crear un mur. Un mur que va caure finalment amb l'ajuda de la consciència i la força de voluntat.